Pinadencs i pinadenques, amics i amigues de la resta de pobles del Maresme, des de Pineda volem donar-vos el nostre missatge d'aquest Nadal, un missatge i tot just ara que estem acabant l'any, és un moment important i bo també per fer reflexió i un moment important per fer recorregut del que ha passat aquest any. Un any complicat, un any difícil, que vam iniciar amb molts projectes, amb molts objectius, amb objectius complicats i difícils als moments que estem ara, però que podem dir avui amb satisfacció que hem acomplert. Aquests objectius no eren altres que els de l'educació, el de tenir acabada també una obra important com era la depuradora i també el del desenvolupament econòmic. En això tenim molt per fer, però hem fet molt i volem que el 2011 ens acompanyi per poder portar endavant tots aquests projectes. El projecte de l'ampliació del polígon industrial o de l'eix de la Nacional 2 per nosaltres són projectes vitals per un futur millor per la nostra Pineda. I aquests dies que hem de sortir, que hem d'intentar aprofitar aquests dies de sol que de tant en tant ens regala el mes de desembre, us volem dir que hem preparat el nostre municipi, els nostres carrers amb llums, preparats, el nostre comerç està preparat per rebre-us i us demanem també, per què no dir-ho, que vingueu a fer un vol per Pineda, que vingueu als nostres comerços, que compreu als nostres comerços, perquè també així és com i de manera de fer poble. Sí que aquests dies de retrobament, de família, d'amistats, us vull desitjar des de Pineda de Mar un bon Nadal i un bon feliç 2011. Moltes gràcies.